Hola, bona nit i benvinguts al nostre tercer programa de El Nostre Estiu, un programa de Localia Nord amb tota la informació sobre Morella. Com bé sent habitual, començarem el nostre programa amb una entrevista. Una entrevista que avui hem realitzat al senegalès Marà Diabaté, un músic que ha arribat de Suïssa per a mostrar-nos tota la seva música. A continuació parlarem de la Setmana de la Joventut i de totes les iniciatives i actes que han tingut lloc ahir i durant tot el dia d'avui. Començarem parlant-nos del gincama que va tindre lloc ahir i que va fer que més de 50 xiquets corregueren per els carrers de Morella. A continuació els parlarem d'un acte que ha tingut lloc avui. Ha sigut les Olimpiades Esportives, en les que els xiquets han jugat a handball, a ping-pong i a moltes altres activitats. També els parlarem del centre jove, on els més menuts s'han donat cita per a fer manualitats, per a pintar i moltes altres coses. Com no, els parlarem del campionat de la PlayStation que per segon any consecutiu s'està celebrant a Morella. També els parlarem de la informació més general, informació relativa a Morella. Començarem parlant-los dels robatoris que van tindre lloc durant la nit d'ahir. A continuació els parlarem també de la visita que el director de Recursos Forestals va fer a Zorita i les actuacions que va anunciar respecte dels incendis forestals. També els parlarem de que ha començat el ACAPTE per a la Verge de Vallibana. Continuarem amb el nostre espai A Segon Notícia, un espai en el que volem parlar-los de tota la informació que durant l'any ha tingut més rellevància. I com no, acabarem el nostre estiu amb el nostre espai Històries en Història, un espai que ens porta a Naquerol. I ja donem pas a la notícia del dia. El griol senegalès Marà Diabaté presenta el seu darrer àlbum demà dijous a la nit al Teatre Municipal de Morella, dintre de les activitats programades per la Setmana de la Joventut. El concert que ens oferirà sona baix el lema per la tolerància. La seva música està realitzada per una espècie d'avantpassat de la bandúrria, quina construcció utilitza per la capsa de ressonància un gran fruit tropical. Des de Senegal, passant per Holanda i després d'uns dies assajant tranquil·lament a Xiva de Morella, demà per la nit, Marà Diabaté serà el concert especial de la Setmana de la Joventut. Un any més, la Setmana de la Joventut de Morella ens permet conèixer i descobrir altres cultures de la mà de la música. Un llenguatge universal que no coneix ni de fronteres ni de colors. Com podem veure, el nostre espai de les entrevistes en el nostre estiu compta avui amb un entrevistat molt especial. Es tracta de Marà Diabaté. Marà Diabaté ha vingut fins a Morella i des de Suïssa per a tocar la seva música, una música amb el més pur estil senegalès.
Per això, la seva condició de senegalès és la que fa que també puguem conèixer millor el seu país, la seva cultura. Mara pertany a la cultura de Mandingue. Per això, volem preguntar-li en primer lloc sobre això, sobre com s'organitza la seva cultura en el Senegal. La première question, c'est quoi la culture mandingue? Comment s'organise la culture mandingue au Sénégal? Culture mandingue, c'est l'empire mandingue qui a un rôle très important dans la culture traditionnelle orale. La cultura mandingue és una cultura tradicional africana de tradició oral molt antiga, tan antiga com el gòtic. Com el poble de Morella data del segle XII-XIII. I si jo tinc ben entès, la cultura mandingue se distribueix en castes, en unes castes dins de les quals hi ha dues de molt importants. La primera és la casta del foc, la gent que se dedica a tota la qüestió de la ferreria. La segona casta, més important encara, és els que transmeten la paraula. Crec que Mara pertany a aquesta cultura. Elle est en train de me dire que dans la culture mandingue, les nyamakala, c'est-à-dire les artisans, sont très importants. Et que parmi les artisans, il y a les forgerons qui travaillent les feux et aussi les griots. Peux-tu expliquer ce que c'est un griot, ce qui transmet la parole? Le griot, c'est une bibliothèque de l'Afrique avant qu'on a connu la culture européenne qui arrivait en Afrique. C'était les bibliothèques qui transmettent le message père en fils. Els artesans de la paraula dins de la cultura mandingue són els griots. I ell és un griot. I un griot a Àfrica és una biblioteca viva. A les cultures orals, on no hi ha llengua escrita, on no hi ha ni lectura ni escritura, l'ofici de griot és aquell que transmet de pares a fills les tradicions, la història de la gent, la història de les famílies, les genealogies. I és l'ofici de Mara Diabate. Un griot que va néixer en aquesta cultura mandingue, en el Senegal. Però un dia, Mara va decidir viatjar. Mara, per què vas decidir viatjar? Pourquoi tu as décidé de voyager? C'est une bonne question. Le voyage, ça m'a toujours attiré. Puisque lorsque je viens d'une famille griot, on adore les gens étrangers qui voyagent, qui arrivent, c'est nous qui partent. Et de toute façon, depuis les générations, on est de famille nomade. Et lorsque j'ai cet instrument-là, je le trouve dans ma main, ça me donne envie de partir dans le monde pour aller découvrir d'autres cultures. Les familles de griots sont familles de nomades. I des de molt menut ell va tindre ganes de viatjar, que en aquest instrument intercanviar amb altres cultures, altres músiques. I quan tenia 13 o 14 anys va eixir de sa casa i va començar a viatjar per Àfrica. Precisament altres cultures que li han permès replegar altres tendències musicals. El m'he dit que justament que tu integres beaucoup de musique, de tradition musicale différente, que tu as essayé d'intégrer cette musique lorsque tu as voyagé. C'est la force d'écouter beaucoup, beaucoup les autres. Moi, je pense que d'écouter les autres, et c'est vraiment le positif, puisque si on n'écoute pas les autres, et ça ne permet pas d'avancer. Per ell és molt important escoltar els altres, i que si no escoltem els altres no podem avançar, i que la seva música la fa escoltant les altres músiques, intentant integrar-les a la música que li van ensenyar els seus abuelos i el seu pare. Precisament ell va eixir de la seva cultura mandingue, ara fa més de 20 anys. Des de llavors ha viatjat per molts llocs, però el seu instrument musical també ha canviat. Anem a demanar-li que ens expliqui tots els detalls sobre ell. Ell me demana d'expliquer un tout petit peu ton instrument et les changements que tu as introduits. J'ai commencé d'abord le traditionnel. Va commencer en l'instrument traditionnel. L'instrument se dit la cora. Et la force que j'ai écouté beaucoup les autres, et j'ai essayé de travailler beaucoup pour pouvoir être l'image que je peux donner, peut-être de trouver, puisque la cora,
C'est un instrument qui construit le pont entre les cultures et ça peut devenir comme un caméléon aussi si on travaille. Et la cora, el seu instrument, és un instrument que crea ponts entre les cultures i pot ser també com un camaleó que integra coses de les altres cultures. I una pregunta molt simple, on se pot comprar una d'aquestes cores? Où est-ce qu'on peut acheter une cora? Et si quelqu'un il voudrait, si je rencontrais quelqu'un qui est intéressé, comme d'habitude, comme ça se passe, moi-même je sais le fabriquer, d'accord? A pensat que volies comprar-ne uno. I diu, si algú s'interessar, ne faria una. És un instrument que fabriquen els griots, els artesans de la paraula, ells mateixos. Però diu que si algú s'interessar, podria fer l'esforç. Mais avec quoi tu le fabriques concrètement? Et la cora, en la què el fabrique concrètement? La caisse résonance. La caixa de ressonància. C'est un fruit. És una fruita. Qu'on ne mange pas actuel. Que actualment no es menja. Mais il y a quelques années passées, quand il y avait la guerre avant la civilisation. En els anys de guerra, abans de la civilització actual, les gens font la guerre et puis avaient été vraiment famés et puis le manger ce qui est dedans. En èpoques de famine, on se passait molta fam, també es menjava el que hi havia dintre. Mais sinon, c'est pas un très bon nourriture. No és molt bo per menjar. Mais c'est avec cette fruit là qu'on le coupe en deux. Se talla la carabassa en dos parts, en dos meitats i avec la peau, on le met ensemble. Es recobreix de pell. Ça peut être la peau de chèvre. Pot ser pell de cabra. Ça peut être le bœuf. Pot ser la pell d'una ternera. Ou le biche. O d'unes cabres especials que hi ha a Àfrica. Et là, t'as le bois dur, qui se trouve beaucoup en Afrique. La barra és de fusta. Però Mara no només ha estat tocant la música de la seva cultura. A més, ha estat innovant, ha introduït coses noves. Expliques alguna d'aquestes coses noves. Tu n'as pas suivi uniquement la musique traditionnelle, tu as introduit des nouveautés. Quelles sont les nouveautés que tu as introduites? C'est quoi qui surprend à ton père ou à ton grand-père lorsqu'il entend ta musique? Tout simplement, il entend le voyage des dents, puisque la cora, c'est une manière de se communiquer. Nous, on comprend la langue de la cora. C'est la langue de musique qui n'a pas de frontières. Diu que el que son pare i el seu abuelo escolten quan ell fa música i veuen la diferència entre la música tradicional i el que ell aporta, escolten el viatge, perquè el que fa és integrar coses d'altres llocs, d'altres cultures. Un viatge que tots els morellans, amb el que tots els morellans poden gaudir demà a les 11 de la nit en el Teatre Municipal, en un concert que porta el nom de Tolerància. Per què el nom de Tolerància? Pourquoi tu as voulu intituler ton concert à Morella Tolérance? Je vois que la tolérance, il n'y a que ça le mieux d'affaire. Quand on regarde le ciel ou la nature, on voit tellement les choses différentes. Et si on est contre la nature, moi je pense qu'on n'est pas juste. Diu que quan es mira el cel es veu que hi ha ple de coses, el cel i la natura, es veu que hi ha ple de coses que són magnífiques i que la tolerància per ell és poder integrar totes les coses bones que té la natura i la humanitat. De ben segur que així a Morella trobarà moltes fonts d'inspiració. Est-ce que tu trouves des sources d'inspiration ici à Morella? Beaucoup, beaucoup. Moltes, moltes. Et lorsque je rencontrais mon ami, quan va trobar el seu amic Joaquim, et la première fois j'ai eu la photo de Morella dans sa chambre. Et va veure la foto de Morella a sa casa. J'ai eu beaucoup d'imagination, mais lorsque je suis arrivé ici, es va imaginar molt Morella, però quan va arribar ici, je regardais toutes les collines, comment elles descendent et montent. Ha vist com totes les muntanyes pujaven i baixaven. Et le château. I el castell. Les personnes. La gent. Et tout ce que la culture ancienne. I tot el que mantenim com cultura antiga. Ça me rend un peu fou, là. I diu, quasi m'he tornat boig.
Doncs bé, recordar-los que demà a les 11 tenen un concert amb Mara Diabaté, un concert que porta per nom Tolerància, un concert del que tots poden gaudir a les 11 en el Teatre Municipal. Recordar-los també que Mara ha tret dos compact discs, l'últim d'ells amb el nom de Passatge. Només deixar-los ara amb la música de Mara i desitjar-los bona nit. Moltes gràcies a tots per haver estat amb nosaltres. Donar-li també les gràcies a Joaquim, que ha estat així fent les feines de traductor. Mara, merci beaucoup pour être ici. Bona nit a tots. Bona nit. Comencem la informació relativa a la Setmana de la Joventut parlant-nos del gincama que va tindre lloc ahir. Més de 50 xiquets van anar correguents durant tota la vesprada pels carrers de Morella, passant les 10 proves que els seus monitors els havien passat. Finalment va quedar demostrat que el més important és participar. Una cinquantena de xiquets van participar ahir en la gincama que es celebrava amb motiu de la Setmana de la Joventut. Tots ells ho van passar d'allò més bé en una activitat que es celebrava per primer cop. En un principi, el programa de la Setmana de la Joventut indicava que es celebrarien unes Olimpiades de Jocs Populars. Finalment, aquestes Olimpiades van haver de substituir-se per un gincama. De moment portem una bona resposta. Este matí hem treballat de 35 a 40 crios i esta tarda també el mateix. Han fet pues, això, 6 equipos de 7 participants cada uno pràcticament, o sigui que sí que responen, sí. Els xiquets que van participar es van distribuir en 6 grups i ells mateixos van ser els encarregats de decidir quin volien que fora el nom del seu grup. I tots van demostrar que no hi ha res com ser un xiquet per a tindre imaginació. Alguns dels grups van ser que sí, Morellans, Ande Andaran o els Popats. Cadascun dels grups va haver de fer front a una sèrie de proves distribuïdes per tota Morella. En uns minuts, la ciutat es va veure envaïda de xiquets que corrien d'un lloc a l'altre a la búsqueda de cadascuna de les 10 proves. Nosaltres el que volíem intentar, sobretot, és que no s'armarem molt de jaleo a un punt en concret. Entonces, si les posem separades, les proves, el que aconseguim és que mentre un grup està, per exemple, a l'Alameda, l'altre grup està a una altra part de Morella i un altre està a una altra part de Morella, entonces, N'hi ha menys lío pels monitors i pels mateixos crios que poden fer la prova amb més tranquil·litat. D'aquesta manera, a més de fer esport, els xiquets van conèixer un poc millor cadascun dels racons de Morella. En tots els llocs on hi havia una prova, els esperava un dels 6 monitors que s'encarregaven del gincama. Hi havia 4 punts de control on hi havia un monitor a cada punt de control i ahir es feien fer un parell de proves que si les feien correctament el monitor els firmava com a que les havien fet correctament. I aquest mateix monitor els enviava a la següent prova, així durant una hora i mitja, que és el que sol durar la gincana. Les proves que els grups van haver de passar van ser d'allò més divertides. En la prova de les disfresses, els xiquets van haver de recórrer a la seva imaginació per disfressar-se amb bosses de basura. Uns deien que anaven de hippies, els altres de basureros. Tot era qüestió d'imaginació. Una de les proves que va deixar major petjada en els xiquets va ser la prova del petó. Aquesta prova va consistir en que la marca d'uns llavis rojos quedara marcada en les galtes dels xiquets.
unes marques que els xiquets van lluir mentre es corrien per tots els carrers de Morella. Exhaust, els xiquets que van acabar el gincama a la plaça Colón ens explicaven les proves i les seues preferències. Un no ha sigut d'anar a la font de Sant Joan a per fulles d'un arbusto. I les disfresses? Les disfresses han disfressat de moros. I el pis-pis? El pis-pis hem anat a agarrar... agarrar un orinal i a portar-lo al portal de l'Alameda. I el del petó? El del petó, mos han tingut que donar un petó i la marca. Al final, tots, des dels xiquets fins als monitors, van disfrutar d'una vesprada ben moguda. Un cop més va quedar demostrat que el més important no era guanyar, sinó participar. Aquests mateixos xiquets i molts altres que també s'han sumat a ells han jugat este matí les Olimpiades Esportives. Unes Olimpiades Esportives en els que hi ha hagut jocs per a tots els gustos, des del handball al ping-pong. Ho poden veure vostès mateixos. Però la Setmana de la Joventut també se'n recorda dels més menuts. Des del dilluns, els xiquets estan anant al Centre Jove, on s'han preparat diverses activitats per a tots ells. Allí han pogut fer manualitats, han pintat i moltes altres activitats. Així de bé se ho han passat. Un dia més, els més menuts han acudit al Centre Jove. Allí han participat en els tallers i activitats que amb motiu de la Setmana de la Joventut s'havien preparat per a ells. Des del dimarts, una trentena de xiquets assisteixen als tallers. Aquests tallers i activitats comencen a les 11 del matí. Un cop al Centre Jove de Bancaixa, els 30 xiquets es distribueixen en dos grups, en funció de la seva edat. En el primer dels grups, els xiquets tenen 3 o 4 anys. El segon grup és per a xiquets de 5 i 6 anys. Es porten bé. Els més petits ploren un poquet, però no perquè se'n vagi la mamà ni res, sinó perquè se piquen entre ells i tot això. Els més majors són més majors. Dues monitores, Laura Antona i Raquel Vives, són les encarregades dels xiquets. Laura i Raquel són les que els preparen les activitats. Hem fet plastilina i hem pintat amb pintura de dits, hem pintat en ceres, hem pintat amb plastidecor, hem fet murals per a que els xiquets, els més petits, pinten un búho, un gat i un paisatge. I els més grans han pintat una casa en l'altra monitora, que és Raquel. I ara anem a prendre l'esmorzar a la plaça de Colón. El Centre Jove és lloc de trobada per als xiquets morellans i per a xiquets que venen de fora. És el cas de dos dels més menuts, que són de Lleida. Les activitats que s'han preparat per als xiquets són d'allò més variades, però les monitores, Raquel i Laura, sempre les adapten a l'edat de cada grup. Les activitats normalment són les mateixes, el que passa és que adapten les activitats a l'edat que tenen els més xicotets, pues, fan el que poden, saps que no, però que sempre pues, intentes adaptar per a que facin una cosa o una altra, i això que no... normalment fan el mateix. Durant tot el matí, els xiquets no paren de córrer d'ací cap allà. Tampoc no paren de jugar amb plastilina, de pintar murals. Ells mateixos ens ho conten. I avui hem pintat una caseta. Quines altres coses heu fet? Solo jugar de moment. I ma mare me porta, però jo després a migdia me'n vaig a soles. I hem fet un avió en agulla.
I també un gelat. I quines altres activitats? Ahir què vau fer? Una pedra la vam pintar. Ahir vam anar a la piscina. I mos vam banyar i l'aigua estava molt gelada. Ja perquè tots els dies de matí pues està gelada. A les 12 del migdia els xiquets es col·loquen en fila índia. Un darrere de l'altre, els xiquets abandonen el centre jove. Amb l'esmorzar a la mà, se'n van a la plaça Colón on juguen amb els gronsadors i amb la resta de xiquets. He jugat amb els amics i ahir vaig anar a la plaça Colón. Però els tallers i les activitats no poden ser eternes, així que cada dia els xiquets s'acomiaden de les monitores fins al dia següent. Així, fins al divendres, quan es donarà per conclosos els tallers i les activitats. Des del diumenge s'està celebrant el campionat de PlayStation. Els amants de la velocitat i del risc poden participar sense necessitat de que corregui risc la seva integritat. Ja veurem qui guanya finalment. El passat diumenge va començar el campionat de PlayStation. El campionat se celebra durant tota la Setmana de la Joventut. Aquest curiós campionat va començar a celebrar-se l'any passat i va ser una iniciativa del Motoclub Morella. Els seus organitzadors volien que tots els morellans participaren de la seva estima cap a la velocitat i el risc. En l'edició passada, el Motoclub Morella va triar un joc d'automobilisme per al campionat, un joc que va permetre gaudir de la velocitat i el risc a través de la realitat virtual. Aquest any, el Motoclub Morella ha optat per un joc de motos, que no ha llevat ni un poquet d'emoció a la competició. Enguany hi ha dues categories. Per la vesprada, els més joves participen en el campionat júnior, mentre que per la nit es reuneixen els més granets per competir en la categoria sènior. Aquest any s'han triat les instal·lacions del bar de la plaça Colón per a celebrar aquesta iniciativa del Motoclub Morella. Els més menuts han mostrat la seva afició cap a la velocitat i l'emoció del món del motor. Les eliminatòries estan sent molt disputades, si bé al final l'important és participar. Bueno, sí. Com has quedat? Bé, aunque he anat a la repesca. Què? Aunque he anat a la repesca. I què, bé? Sí, bé. Ha passat? Pues fora, els contrincants són molt forts. Sí? No, n'hi ha dues categories. Pels menuts i una altra per la dels grans. El campionat de PlayStation continuarà fins al proper cap de setmana, quan se disputaran les finals de les categories júnior i sènior. A més, els organitzadors han programat una partida molt emocionant per a tancar el torneig, que farà que s'enfronten el campió júnior i el campió sènior. Això serà el dissabte per la vesprada, a partir de les 5, al bar de la plaça Colón. Si avui ha sigut un dia ple d'activitats, demà, dijous, també ho serà. Començarem, com sempre, els més menuts en el taller en el centre jove. A continuació, continuaran les jornades esportives, aquestes olimpiades esportives plenes d'activitats per a menuts i també per als que són un poquet més grans. Com no, el campionat de PlayStation seguirà celebrant-se en el bar de la plaça Colón. També els amants del ball tenen una cita en el Paf d'Adà, on a les 10:30 continuarà el curs de baix de saló. I no s'obliden d'una cita importantíssima. A les 11 de la nit tenen una cita amb el griot senegalès Mara Diabaté, a qui vostès han pogut escoltar aquesta nit. No s'obliden, demà a les 11. Com ja saben, el nostre estiu també vol portar-los tota la informació sobre Morella, encara que no siga sobre la Setmana de la Joventut. Avui comencem amb els robatoris que se van produir en la matinada del dimarts. Uns robatoris que se van produir en el polígon de les Casetes i que finalment van tindre com a conseqüència el robatori d'un ordinador i també nombrosos desperfectes. El polígon industrial Les Casetes de Morella ha tornat a ser el punt d'atenció dels lladres que en la matinada d'ahir dimarts robaren a les instal·lacions de la cooperativa comarcal Sant Antoni Abat. Els empresaris d'aquesta zona industrial han mostrat la seva indefensió davant les accions reiterades i impunes dels delinqüents. Davant d'aquesta situació, des de la cooperativa s'estudia la contractació de la seguretat privada, una mesura que podria estendre's a la resta de les empreses del polígon industrial de Morella.
Els lladres van accedir a les oficines i a l'almacén de la cooperativa després de forçar la verja, tallar el subministrament elèctric i el servei telefònic. A més dels danys a les instal·lacions, també van sostraure un ordenador portàtil. Si bé, per als responsables de l'empresa, lo pitjor és la sensació d'indefensió i la impunitat amb la que actuen els delinqüents. El robatori d'ahir es suma a la llarga llista d'actes delictius que ha sofrit la comarca dels Ports durant l'últim any. El polígon industrial Les Casetes ha sigut una de les zones preferides pels delinqüents que han robat en diferents ocasions. La cooperativa comarcal ha sigut objecte de dos robatoris en menys d'una setmana. La matinada del passat divendres, els lladres van actuar tant a la cooperativa com en altres empreses. Al parèixer, ahir també es van registrar robatoris al municipi de Vallibona. Davant l'onada continuada de robatoris que viuen les comarques del nord de Castelló, els empresaris mostren la seva desesperació, ja que es troben indefensos per una situació que no té massa sentit. Des de la direcció de la cooperativa comarcal s'estudia la possible contractació de servei de seguretat privada com la única alternativa a la sensació d'impotència que provoquen les accions impunes dels delinqüents. Fins fa uns mesos, davant l'onada de robatoris que afecta a la comarca dels Ports i també a les comarques veïnes de l'Alt Maestrat i el Maestrat Turolenc, l'Ajuntament de Morella i els representants municipals del Partit Socialista de la comarca van presentar mocions en tots els consistoris relatives a la demanda de mesures urgents per a garantir la seguretat ciutadana a la comarca. En aquell moment ja es denunciava la situació de precarietat del Servei de Seguretat de l'Estat amb plantilles incompletes als quartels de la Guàrdia de Morella i Vilafranca. A la comarca dels Ports tan sols existeixen llocs de la Guàrdia Civil a Morella i Vilafranca, devent atendre a una de les comarques més extenses de la Comunitat Valenciana. I la nostra darrera notícia del nostre espai informatiu es fa ressò de que ja ha començat el acapte per les cases de Morella per part de l'administració del Santuari de Vallibona, amb l'objectiu de recabar fons. L'administració del Santuari de la Mare Déu de Vallibona ha iniciat aquells dies el tradicional acapte per les cases. Com ja és costum, durant la recollida dels donatius, s'ofereix una estampeta amb il·lustracions que sempre estan lligades a la patrona de Morella. La capelleta del carrer de la Sabateria ha estat enguany el motiu elegit per aquesta làmina de record. L'administrador del Santuari de la Mare Déu de Vallibona compta per aquesta labor amb la col·laboració de la família. Aquesta setmana, la seva filla, Maria Jesús Pastor, ha iniciat una labor que té com a objectiu la recollida dels fons per a millorar les instal·lacions del Santuari de Vallibona. Durant el mes d'agost, l'administració porta a terme la capte pel casc urbà, mentre que els alets s'encarreguen de recaptar fons per les seves respectives denes. Sí, la gent cada any mos espera i és una gran alegria. Avui vaig jo soles, però normalment vaig en una altra germana perquè si no se fa un poquet pesat. I el papà encara voldria anar a trossets, però ja millor que no vaigui perquè no se canse. Però per salut encara aniria. És la capte per a la Mare de Déu, no? Sí, és la capte per a la Mare de Déu i se fa per tot el poble com tots els anys. Després n'hi ha uns alets que s'encarreguen de cada dena. Per exemple, mon pare és l'alet de la dena de Moixacre. I això ho fa quan acaba el poble, que va allà al setembre, quan ja s'ha acabat de captar tot el poble. Però ara anem per tot el poble. Esta és la forma de sufragar els gastos que hi ha al Santuari de Vallibona, a més de les almoines que allí se deixen? Sí, bueno, la gent dona moltíssim, però a més de tots els donatius, com tu dius, que van a Vallibona, pues encara falten moltes coses perquè mon pare ha restaurat moltes coses, però se necessiten molts de diners. Perquè pues uno va restaurant i les coses se van trencant a poc a poc, a vegades aposta i a vegades per el temps, no? Sí, bueno, aposta, per exemple, com tots sabeu, a les rogatives, on la gent ha sigut alguns un poc incivils, o bastant, però aquest any ha anat bastant bé. I, clar, si la gent treballa i dona coses i, no, i vas a replegar en tot l'esforç perquè després uns ho trenquen, doncs no hi ha dret. Les darreres obres portades a terme van ser prou importants. Me les pots recordar un poquet? Bueno, el papa posa... Es pot recordar aquestes obres, les últimes que han estat ben importants portades a terme a Vallibona? Pues bueno, s'ha restaurat tot el quartel. El papa ha tingut gran empenyo en fer totes les teulades que estaven molt foradaes.
Després s'han fet banys nous, s'ha adequat tot per dormir i així doncs, per arreglar l'hospederia, perquè molta gent que treballa a la carretera o vol estar a l'estiu doncs, també se pot quedar. I tot això doncs, va molt bé per Vallibana. Ara, durant tots aquests dies, pues, bueno, passareu pel poble i, a més, repartiu, com sempre, un obsequi. Sí, bueno, és una estampa, com sempre. L'any passat va ser ja un muntatge del carrer de les Calçades en la capelleta de la Mare de Déu i aquest any és el carrer de la Sabateria en la capelleta que hi ha damunt de la carnisseria. I se veu des de l'Ajuntament fins a 5 cantons. I és un muntatge que ha fet mon germà Julià i després s'han fet les estampes a la impremta de Fidel. I esperem que agrae i que, bueno, que la gent col·labore tantíssim sempre que en nom de mon pare moltes gràcies a tots. El director general de Recursos Forestals de la Generalitat Valenciana, Javier Gómez, va visitar Zorita en el dia del dimarts. La visita de Gómez tenia com a objectiu conèixer les actuacions que la Generalitat està fent en matèria de prevenció d'incendis. Segons va destacar Javier Gómez, la Conselleria de Mig Ambient ha invertit més de 800.000 euros en la comarca dels Ports i Maestrat. Els diners invertits s'han destinat a la ficada en marxa de distintes iniciatives que ajuden a previndre i fer front als incendis forestals. El major volum d'inversió, 216.000 euros, s'ha destinat a la realització d'àrees de cortafocs. La creació de dites àrees té com a objectiu, segons va assenyalar Gómez, aconseguir una ordenació de la vegetació existent, crear zones de discontinuïtat i permetre un accés ràpid dels mitjans d'extinció. L'actuació de la Conselleria en matèria de cortafocs s'està desenvolupant en Xert i Morella. Les actuacions de prevenció d'incendis de la Conselleria de Mig Ambient no acaba aquí. Segons fonts de la Conselleria, està prevista la construcció de nous dipòsits d'aigua en ambdues comarques. A més, Mig Ambient s'ha compromès a mantenir i millorar els observatoris forestals, així com a construir un de nou en Xert. Segons Gómez, aquestes instal·lacions són un element fonamental en la labor de prevenció dels incendis. Una altra de les actuacions de la Conselleria és la millora de la red viària forestal, a través de la qual es vol aconseguir una vigilància més àgil i efectiva. La millora també permetrà un accés més ràpid i segur dels mitjans d'extinció. En la seva visita a la comarca dels Ports, el director general de Recursos Forestals també va recordar que la Conselleria està construint un aprisc en el terme municipal de la Pobla de Benifassà. Aquestes actuacions, va assenyalar el director general, s'estan desenvolupant mitjançant l'execució d'un projecte integrat de prevenció d'incendis forestals en àrea de zona d'actuació urgent. Les actuacions afecten a una superfície de 100 hectàrees de les comarques dels Ports i del Maestrat. I arribats a aquest punt, només desitjar-los que passen una bona nit, acaben de disfrutar del dia i esperar que demà a les 10 de la nit tornen a estar amb nosaltres. Recordar-los també que per als més despistats, demà a la 1:30 tornarem a estar amb vostès. Moltes gràcies i bona nit.